Un penjoll en forma de rosa. Aquesta és la joia que moltes persones s'han animat a comprar a la joieria Sant Hipàmies per la Diada de Sant Jordi. I és que dels 28 euros que costa el penjoll, 6 van destinats a la Fundació Esclerosi Múltiple. L'objectiu és arribar a les 400 vendes i seguir-ho fent més enllà de Sant Jordi. El collaret està format per dues peces, és amb banya natural, per tant, cada peça és única perquè les aigües de la banya són totalment diferents, format amb dues parts, una de les quals hi podem gravar el Sant Jordi i el fem. Una col·laboració que fins ara ja ha aconseguit recaptar prop de 2.000 euros amb la venda de 330 penjolls. El propòsit de la iniciativa és donar un cop de mà a la Fundació. Actualment, el centre neurorehabilitador Mas Sabater va recuperant la presencialitat, tot i que encara atén un centenar de persones amb esclerosi múltiple de manera telemàtica. Totes les persones que han col·laborat amb nosaltres, són 330 roses que tenim ja venudes, i això ha sigut tot un èxit gràcies a ells i gràcies a tota la nostra gent. El fet de poder ajudar en aquestes associacions que avui en dia, amb la situació que hi ha, no poden recaudar diners perquè no poden fer sopars, no poden fer sortir al carrer amb les guardioles, és una manera de poder ajudar. Tot plegat en un moment en què la pandèmia limita l'organització d'esdeveniments solidaris multitudinaris, com acostumava a fer la Fundació. Una malaltia que ja afecta 9.000 persones a Catalunya i 55.000 a l'Estat espanyol.